explicar-vos quines són les reunions que hem estat fent fins ara. No sé si tots coneixeu en Xevi Collell. Ella és la persona que van contractar i que estan aquí, doncs, que viu dia a dia el tema de l'Spray Crater, doncs, per anar-lo fent enfonsar, per anar-lo fent avançar. Ens hem assentat amb els vulcanòlegs. La meva valoració és de que hem arribat a un acord, que ens hem entès, que probablement doncs, hi haurà diferències de criteris en determinats aspectes, però que no el global. Ells estan absolutament d'acord en que era necessari tenir un centre dels volcans a casa nostra i que ara, doncs, tal com havíem explicat, com que hem de definir exactament com seran els continguts, doncs ells s'incorporaran, ens ajudaran a tots nivells perquè fem un centre de volcans, doncs, que els experts, les persones que hi entenguin, doncs, ens ajuden i estiguin d'acord. Hem continuat parlant amb el Parc Natural, això ja ho havíem fet des del principi. El Parc Natural està interessat per molt diversos aspectes, però deixem-me que en destaqui dos. Ells tenen molt clar que hem de desestacionalitzar la visita a Olot de molta gent, perdó, la visita a Olot, la visita a la Garrotxa de molts ciutadans, que no pot ser que tots vinguin a la tardor, els caps de setmana de la tardor, que vagin tots, doncs, a la Falleda d'en Jordà i que aquest equipament, doncs, ens hi ajudarà. Però a més ells hi veuen una oportunitat de futur que en aquests moments no està sobre la taula, però que crec que també val la pena que posem que ho expliquem, no? Això alliberarà un espai a la Torre Castanys i crec que un gran projecte de ciutat és convertir la Torre Castanys, doncs, en un gran atractiu, una gran seu o un gran equipament del Parc Natural i, per tant, parlem amb el Parc Natural. Hem parlat amb tots els organismes autònoms de l'Ajuntament perquè tothom entengui que aquest és un nou equipament de la ciutat i tothom hi està d'acord. Estem treballant, doncs, amb la gent de cultura, que evidentment com a museu evidentment els hi correspon perfectament amb ells, però també en promoció econòmica. Per tant, tenim els organismes autònoms que d'alguna manera seguiran amb el procés d'anar fent avançar, doncs, aquest projecte.